Bon dia. Un home s'ha autolesionat avui a Palma en el moment que anava a ser desnonat. La comissió judicial l'ha trobat de dins de l'habitatge amb ferides i sang als braços. El desnonament ha quedat immediatament paralitzat i l'home de 52 anys ha estat traslladat a l'Hospital de Son Espases. Es dona a més la circumstància que un familiar d'aquest home també anava a perdre avui la casa i aquest segon desnonament també s'ha paralitzat. Ha passat al carrer Francesc Fiol i Joan. Tot d'una hi serem allà en directe. Abans, però, repassem altres notícies del dia. Són imatges de l'accident. El ministre de Justícia creu difícil que Jaume Matas rebi l'indult. Albert Ortiz Gallardón diu que a priori no aprecia raons de justícia, equitat o interès públic i assegura que mai el govern espanyol ha indultat un condemnat per delicte de tràfic d'influències. Ara sí, són imatges de l'accident que s'ha produït a la carretera de Manacor avui matí. Un dels vehicles ha quedat capgirat. Els bombers han hagut de rescatar els dos ocupants, un dels quals es troba en estat greu. I avancen a bon ritme les obres del nou edifici del Moll Vell de Palma, que s'inaugurarà a finals de febrer. Els ciutadans recuperen així una zona de passeig i terrasses obertes a tothom, tal com era ara fa un segle. La Conselleria d'Educació assegura que tots els centres educatius de les Balears tenen ja un projecte d'aplicació del Decret Integrat de Llengües adequat a la normativa. A hores d'ara fan feina en l'elaboració d'un ordre de desplegament del TIL per al curs que ve. I avui una porcella negra de fins a 10 quilos es venia a 55 euros al mercat de Sineu. En l'arribada del Nadal els preus han pujat un 10%. Tot i l'increment, sembla que els consumidors no estan disposats a renunciar-hi. Des d'avui s'ha reforçat la seguretat a les zones comercials d'Eivissa. Agents de la policia ja vigilen els carrers principals de la ciutat per evitar robatoris. Aquest dispositiu especial durarà totes les festes de Nadal. La campanya Sembra Vida, Cuida Balears de la Conselleria de Medi Ambient i la cadena de supermercats Eroski ha fet avui una plantada de 100 arbres a Menorca. A la iniciativa es sembraran 1.000 pins, alzines i ullastres a 5 finques públiques de les 4 illes. I el temps d'esports, com va? Com anar amb els jugadors i el cos tècnic del Mallorca estan preocupats per la situació de l'equip, que ara mateix no està assolint l'objectiu que s'havia marcat. Ho ha reconegut avui migdia el capità José Carlos Núñez. El portuguès assegura que són conscients de l'oportunitat perduda contra el Jaén i fa autocrítica, tant a nivell d'equip com individualment. En l'àmbit institucional, ara mateix té lloc el dinar de Nadal dels veterans, amb la presència de Llorenç Serra Ferrer i Vial Cerdà. Tot d'una, i serem en directe. També escoltarem les paraules del conseller Utz Klassen a IB3 Televisió. L'alemany descarta qualsevol pacte amb Cerdà i el qualifica de mentida. El rival de Mallorca, per cert, diumenge, el Girona, diu adéu a la Copa del Rei després de caure golejat a Getafe. Mentrestant, el Barça ha superat el tràmit contra el Cartagena amb una victòria per 3-0. I avui vespre, la penya esportiva Santa Eulàlia i el Binissalem hauran de remuntar les seves eliminatòries si volen accedir als vuitens de final de la Copa Federació. Després ho veurem tot.